Hola, en aquest vídeo us ensenyaré a resoldre un exercici que va sortir a les proves de selectivitat el juny del 2019 a la sèrie 1 de les matemàtiques del batxillerat científic. En aquest exercici, que és el número 5, ens donen una matriu de 2x2, d'ordre 2, i hi ha un paràmetre desconegut. Ens diuen que aquest paràmetre pertany als nombres reals i ens demanen que el trobem perquè aquesta equació sigui certa, perquè satisfaci aquesta equació d'aquí. M quadrat menys m menys 2i igual a 0, on i és la matriu identitat i 0 és la matriu nul·la, totes dues d'ordre 2. Anem doncs a escriure aquest primer terme, l'm quadrat, agafem la matriu m i la multipliquem per ella mateixa. 1a 0 per ella mateixa. 1 per 1 i a per a, per tant, més a quadrat. 1 per a i a per 0. A per 1 i 0 per a. I a per a i 0 per 0 al quadrat. Aquesta és m quadrat. Un cop tenim m quadrat, li restem la matriu m. Tornem a escriure aquí. Restem terme a terme i ens quedarà a quadrat, 0, 0, a quadrat. Ara li hem de restar dues vegades la matriu d'identitat. Doncs, tornem a escriure. I li restem dues vegades la matriu d'identitat. Per tant, ens quedarà a quadrat menys 2, 0, 0, a quadrat menys 2. I aquesta és la matriu que ha de ser igual a la matriu nul·la, a 0. Per tant, cada un dels termes ha de ser igual a 0. Com que aquests dos termes són iguals, n'agafem un, l'igualem a 0 i d'aquí deduïm que a és més menys l'arrel de 2. Aquests dos són els dos valors que fan que aquesta equació sigui certa. Tenim, doncs, l'apartat A resolt. Queda la segona part, que és l'apartat B. En l'apartat B ens demanen que busquem un terme general per trobar la inversa de la matriu M i que després apliquem aquesta fórmula que hem trobat en el cas que A sigui arrel de 2. Anem a fer, doncs, aquesta segona part. Per fer aquest apartat B, partim de la base que qualsevol matriu multiplicada per la seva inversa és igual a la matriu identitat. Doncs aïllem de l'expressió de l'apartat anterior la i, la matriu identitat. Si l'aïllem d'aquí, tindrem que m quadrat menys m serà igual a 2i. Traiem factor comú en aquesta banda i tindrem m menys la matriu identitat igual a 2i. I ara, passant el 2 a dividir, ens quedarà que la matriu identitat serà 1 mig de m per m menys i. D'acord? Si això ho passem a l'expressió que hem fet a l'inici, matriu m per la seva inversa és igual a la identitat, tindrem que la matriu inversa, per tant, serà la identitat per 1 partit per m. Si la identitat la substituïm per aquesta expressió que hem trobat, tindrem que
podem anul·lar les m's i tenim l'expressió que ens estaven demanant. Per trobar la matriu inversa d'aquesta que ens han donat, hem d'utilitzar aquesta expressió, 1/2 de m menys i. Ara això ho hem de fer servir per trobar la inversa d'aquesta matriu en el cas que A sigui arrel de 2. Com que hem vist a l'apartat anterior que aquest valor satisfà aquesta igualtat, podem doncs utilitzar aquesta fórmula. Escrivim primer la matriu M, suposant que A és arrel de 2. La matriu M, per tant, ens queda 1 arrel de 2, 0. I ara agafem l'expressió que hem trobat per buscar la seva inversa. Tenim 1/2 de M menys la matriu identitat. Fem la resta. I aquesta és l'expressió. Podem acabar multiplicant l'1/2 per aquesta matriu i ens quedarà 0, arrel de 2 partit per 2, arrel de 2 partit per 2 i menys 1/2. I aquesta, doncs, és la matriu inversa a la matriu M tal com ens demanaven.